Les noves tecnologies estan cada vegada més adaptades a la nostra vida quotidiana, sobretot relacionades amb la consulta del correu o de pàgines web. Albert Cuesta, dimecres passat a Vila Paquita, va parlar sobre l'ús de les novetats més recents en aquest sector. L'Albert Cuesta ens va introduir a les aplicacions actuals de les TIC, tecnologia, informació i comunicació, que gairebé es redueixen a la premsa digital i als dispositius mòbils. La realitat és que tant els diaris, suplements o revistes com la ràdio han patit una disminució de consumidors, però això no ha influït en el nivell d'espectadors televisius, que s'ha mantingut més o menys estable, sinó que ha fet augmentar el nivell d'usuaris d'internet. Per altra part, els telèfons fixes han disminuït donant pas a la gran quantitat de mòbils, arribant en alguns casos fins a 5 mòbils per família i fent que moltes ja no tinguin línia telefònica fixa a les seves llars. Pel que fa a internet, el correu electrònic i els cercadors com el conegut Google són els més usats. Això cal sumar la popularitat de les xarxes socials, destacant Facebook. Són moltes les persones que tenen el seu propi espai en aquesta xarxa i que juntes han arribat a publicar 15.000 milions de fotos. Aquestes estan incloses en les 500.000 fotos que es veuen cada segon per internet. En acabar, Albert Cuesta va fer referència al tema de la música i dels drets d'autors, els llibres electrònics o les grans facilitats que ens presenta la connexió a internet.